Aquest és el Pep quan era petit. Era el rei de casa. Tenia un pare i una mare per ell solet, una habitació plena de joguines i llibres i un cap ple de pardals. Tenia de tot, però s'avorria. S'avorria tant que un dia va tenir una idea. Que em donareu un germanet? Pep, quantes vegades t'he de dir que aquest ja no és el teu llit? Tu en tens un de nou. Oh, jo vull aquest. Ja us heu rentat les dents? Sí. Sí. Doncs apa. Bona nit, Ganàpia. Bona nit. Bona nit, reiet. I a veure si avui tampoc et fas pipí al llit. Que ja fa 3 dies que no et fas pipí al llit. Jo ja fa 3 anys que no em faig pipí al llit. Només faltaria. Xic, Pep, Xic, què vols? que estàs enfadat. No. Jo tampoc. Xic. Tant tu com jo, tots dos som reis. Sense corona estem contents. Si aquesta història us ha agradat, us la mengeu amb pa torrat.